Repassar els projectes presents i futurs de Barcelona. Aquesta és la proposta de l'exposició Barcelona Direccions, que fins al 27 de març es pot visitar just davant del futur Museu del Disseny ubicat al voltant de la plaça de les Glòries. La mostra presenta una ciutat en construcció amb projectes ja acabats i d'altres encara en procés, que segons els organitzadors seran les futures icones de Barcelona. L'exposició s'ajuda de maquetes, instal·lacions i audiovisuals per explicar amb més detall què s'està fent a Barcelona. La futura estació d'alta velocitat de la Sagrera n'és un exemple.